Hola a tots. Aquest és el meu vídeo de presentació per al Premi pel Treball de Recerca. Em dic Enric Garrell i el meu treball es diu e-commerce i el posicionament online dels petits comerços. Soc alumne del Batxillerat Social de l'Escola Municipal del Treball de Granollers i el meu tutor és en Josep Maria García Mundet. El que em va portar a fer aquest treball va ser l'interès que em va despertar la gran importància que està adquirint el sector del comerç electrònic els darrers anys. Així doncs, la hipòtesi de la que parteix el meu treball és que els petits comerços, amb els pocs recursos dels que disposen, no poden arribar a desenvolupar una botiga online amb garanties de ser exitosa. A partir d'aquí, sense tenir cap tipus de coneixement específic, ni d'informàtica, ni del sector del comerç en general, em vaig disposar a fer tots els passos necessaris per a crear la web del petit comerç que té un familiar meu i posicionar-lo als motors de cerca, com per exemple Google. Cal recalcar que el meu treball no es basa en la venda dels productes de la botiga, sinó el posicionament d'aquesta web a la xarxa. La metodologia emprada ha sigut pràcticament autodidacta, tant pel que fa a la teoria com a la part pràctica, on el meu tutor era qui em guiava. Un cop vaig acabar de dur a terme la creació i les diverses tècniques de posicionament online, els resultats eren ben diferents de la hipòtesi del principi. Amb les diverses eines d'anàlisi que existeixen, vaig comprovar com la meva botiga havia rebut centenars de visites, i, per tant, es podia dir que vaig arribar a una correcció de la hipòtesi inicial, quedant aquesta de la següent manera. Amb els recursos dels que disposa un petit comerç, sí que és possible tenir una botiga online amb garanties de ser exitosa.